Hola, benvinguts al meu Booktuber. El meu nom és Marina Vinyes i avui us vinc a parlar sobre l'últim llibre que m'he llegit, Hi ha un nen al lavabo de les nenes. Us vinc a parlar des de l'argument, els personatges, algunes altres característiques, l'autor, la meva opinió o valoració personal i per què vaig triar aquest llibre i no un altre. Però abans de donar qualsevol valoració personal o punt de vista, m'agradaria que conegueu una miqueta més la història, així que anem a parlar sobre l'argument i personatges del llibre. Quasi tota la història transcorre a una escola i un alumne, un dels principals personatges, es diu Bradley. Bradley és un nen bastant problemàtic, no és que no tingui amics, sinó que és una mica agressiu amb els companys i inclús la mestra el té detrás de classe, el té a un racó. Perquè us feu una idea, inclús ell mateix es considerava una mica monstre. Però arriba un alumne nou a classe, el qual es deia Jeff, que també és un dels principals protagonistes. En Jeff quasi bé no tenia res a veure amb en Bradley. És més, eren totalment diferents. I en Jeff va seure al seu costat, mostrava molt d'interès per ser amic seu. La psicopedagògica no només parlava amb en Bradley, sinó també amb en Jeff i alguns personatges secundaris, com algunes noies que també surten a la història. A partir d'aquí van passar moltes situacions amb en Jeff, les altres nenes, en Bradley, etc. Així que ara que coneixeu una miqueta la història, és moment de parlar sobre les característiques i l'autor. L'autor d'aquest llibre és Louis Sachar i les il·lustracions les ha fet Ramon Rosanas. Va per la 12a edició, això significa que ha estat un llibre que ha tingut molt d'èxit i és de l'editorial Vaixell de Vapor. Tot i que pot semblar un llibre una mica gruixut, és una lectura realment ràpida, inclús descartant que només té 2 o 3 imatges en blanc i negre. Si us agrada llegir, el més probable és que aquest llibre us el polireu en 2 o 3 dies. Per què vaig triar aquell llibre i no un altre? Sincerament, el que més em va cridar l'atenció va ser el títol. Hi ha un nen al lavabo de les nenes. Em va sonar realment curiós i del que em pensava el que realment és em va sorprendre bastant per a bé. Vull dir que m'esperava una cosa i va ser totalment una altra, la qual em va sorprendre però em va agradar molt. I aquest títol és degut a una situació que passa amb en Jeff i en Bradley, que la veritat m'agradaria més que la conegueu vosaltres perquè és realment curiosa. I ara sí, un cop dit tot això, anem a per una de les meves parts preferides, la meva opinió o valoració personal. Realment quasi no sé per on començar perquè hi ha moltes coses dels que vull parlar. M'han sorprès i m'han agradat moltíssimes coses d'aquest llibre, així que vaig intentar fer una miqueta resumit de manera que se m'entengui. El mateix llibre, a la contraportada, parla sobre una cosa que, sense dubte, han sigut de les coses que més m'han agradat. Tot i que tu mateix et vas donant compte mentre vas avançant el llibre, és una història que mostra la importància de l'amistat i de la confiança en un mateix. Una de les coses per les que penso que molta gent tindria que llegir aquest llibre. Òbviament, és un llibre que recomano per als alumnes, ja que pots empatitzar de moltes maneres amb qualsevol personatge. Com també ho diu a la contraportada, parla de l'escola, l'amistat, la família i sobretot el realisme. Aquestes persones o situacions poden ser molt quotidianes en les escoles i instituts, per lo qual, repeteixo, empatitzes molt amb els personatges i d'alguna manera veus el punt de vista de cada un d'ells, per lo que fa reflexionar moltíssim. Jo el recomanaria tant als alumnes com per aprendre i també als adults. No em va costar molt llegir-me aquest llibre, ja que des de les primeres pàgines em vaig donar compte del que tractava i des del primer moment em va agradar. Inclús podria dir que és un llibre que tindria que estar a totes les estanteries de les escoles. En conclusió, ha estat un llibre que m'ha agradat molt i que realment val molt la pena llegir-lo. I això seria tot. Fins aquí el meu booktuber de Hi ha un nen al lavabo de les nenes. Moltíssimes gràcies per haver estat aquesta estona escoltant-me. Adeu!